L'editorial esportiu ens deixa amb un record. El Modena Cid va aprofitar el lliurament dels Premis 7 Estrelles, on va ser una de les guardonades per parlar sobre la seva nova vida més enllà del tartan i sobre la pedrera espanyola que prendrà ara el seu relleu. Des de Maresme Esport pensem que és important que els esportistes segueixin vinculats al seu esport perquè saben quines són les seves necessitats. Almudena, possiblement la millor gimnasta espanyola de tots els temps, està convençuda que la rítmica nacional té futur, però demana paciència perquè es formin les joves promeses abans de demanar resultats en els grans campionats internacionals. Des del nostre programa compartim la mateixa opinió. Hi ha una bona pedrera de gimnastes al nostre país, tant a Madrid com a Barcelona, però es necessiten anys i paciència. No és pas un esport que es creï en 3 anys. Cal tenir paciència perquè és sense dubte erroni buscar resultats en 3 anys només. D'aquí traiem una màxima: els resultats mai no són immediats, ni en l'esport ni en la vida.